gent també per a que les municipalitzacions en definitiva no siguin un simple canvi de gestió entre la gestió privada a la gestió en mans municipals, doncs la implicació i el control popular d'aquesta municipalització o dels serveis que en definitiva recuperem als municipis. Bé, jo sense més us deixo amb el Jordi Colomer, que és expert en municipalitzacions, que ha participat en els processos de municipalització dels nostres municipis i que ja està participant, que està, diríem que no passaria els criteris de la matriu de transformació perquè el sobreexplotem. El Jordi el portem a tot arreu que ens faci tots els informes, però és que tenim doncs un repte molt important per davant, que és en definitiva això, recuperar els serveis públics locals per a que siguin de totes i sobretot per a que d'alguna manera ens ajudin a modificar les nostres condicions materials de vida. Sense més, el Jordi. Gràcies. Quants de vosaltres heu portat plecs de condicions d'algun dels serveis a... Ningú? Val, val. Sí, però no s'atreveix. Ah. Bé, de fet, sabeu, els quatre elements bàsics de per què anem a remunicipalitzar, fins i tot perquè ens entenguem, els arguments poden ser vàlids fins i tot pels grups socialdemòcrates, pels grups demòcrates cristians o perquè estem plantejant en definitiva també eficiència econòmica. No? Ho dic perquè com que per fer remunicipalitzacions per la major part dels serveis calen majories absolutes, és a dir, cal fer el canvi de model de servei, per fer el canvi de mode de gestió del servei, cal que hi hagi un acord de ple per majoria absoluta. Per tant, el que caldrà és que ens dotem d'argumentari també per acabar convencent els nostres socis de govern o els nostres companys de plenari, no? Perquè puguin acabar votant amb això. Un dels grans arguments, sens dubte, és el que planteja el propi Tribunal de Cuentas espanyol amb un informe del 2000. A la presentació teniu molt de material, la tinc aquí al costat, amb alguns temes hi entraré, però bueno, és una presentació de municipalitzacions que es va adaptant i que va, doncs, diguéssim, anant-se actualitzant. Allà teniu aquesta documentació que ara us diré. Tribunal de Cuentas informa, em sembla que és el 1010 de l'any 2012, que diu que el sobrecost de la gestió privada dels serveis públics, i posa, col·loca diferents serveis, estaria de mitjana al voltant d'un 30%. Després veurem dades per cadascun dels serveis. Però clar, aquest és un argument com molt potent ja d'entrada. És a dir, un organisme estatal, no? Poc pres, no? per l'esquerra transformadora, no? Resulta que diu, reconeix, que la gestió privada dels serveis públics, no? té un sobrecost econòmic important. Per tant, podem anar a buscar aquests elements diguéssim, argumentals per aconseguir donar el suport dels nostres, diguéssim, companys de ple. No? A nivell jurídic, unes consideracions importants. Sabeu que els serveis públics que presten els ajuntaments venen de les seves competències, no? En la presentació teniu detallades les competències de l'Ajuntament, però el que interessa molt veure és que hi ha tota una sèrie de competències o de serveis que s'han de prestar, no? obligatòriament, i tots aquests serveis que s'han de prestar obligatòriament estan definits en funció del nombre de municipis. Això són serveis públics de prestació obligatòria. I aquests serveis públics de prestació obligatòria són els que la legislació permet o obliga, no? a prestar de la forma més sostenible i eficient entre les que veurem ara, no? que bàsicament són el que en diem la gestió indirecta, no? el que nosaltres en diem les privatitzacions, i la gestió directa, no? que en el fons doncs, això, són les municipalitzacions. No? Jurídicament, ells sempre argumentaran que davant d'una privatització no estan privatitzant mai cap servei, perquè la titularitat del servei continua sent pública, i és veritat, és així. No? El servei és competència del municipi, la titularitat és municipal, però el que estem privatitzant és la gestió del servei. El que passa és que al privatitzar la gestió del servei, privatitzem la informació, privatitzem les dades, privatitzem els beneficis, no? per tant, sí que hi ha una, és evident que hi ha una privatització, no? però jurídicament el llenguatge és aquest, gestió indirecta i gestió directa. I en la gestió indirecta, i aquí comencem a veure elements pràctics que ens podran servir per tombar privatitzacions, no? a la gestió indirecta el que... A veure si va això...
Perfecte. Es plantegen quatre tipus, no?, de formes contractuals per fer aquestes privatitzacions, no? La que, insisteixo, dels serveis aquells que veiem que s'havien de prestar obligatòriament, els serveis municipals, l'enllumenada, la recollida de residus, l'abastament d'aigua, tots aquests serveis. Doncs les formes per gestionar-ho de forma indirecta és a través de contractes, d'aquests quatre tipus de contractes. Els contractes de concessió, els contractes de gestió interessada, els de concert i les societats mixtes. Els contractes de concessió són els més habituals que es fan. Els contractes de concessió formalment són contractes que es trasllada una part del risc a l'empresa. I ara hi entrem una mica més en aquí perquè podrem veure com en podem tombar-ne alguns. Els contractes de concessió, en principi, l'empresa, si li va bé el servei, obtindrà beneficis i es quedarà aquells beneficis, i si li va malament el servei i hi ha pèrdues, s'haurà de quedar amb aquelles pèrdues. Això és el que diu els contractes de concessió. A la gestió interessada, en canvi, el que passa és que els resultats del servei es parteixen entre ajuntament i entre empresa. No? És a dir, hi ha un repartiment, en principi, dels beneficis i de les pèrdues. Els contractes més habituals, entre cometes, dels contractes de concessió són els contractes d'abastament d'aigua. Els contractes més habituals de gestió interessada són, per exemple, els de gestió del transport públic, la gestió dels autobusos, que si doncs, no s'aconsegueix fer sense recaptació, no? hi ha una subvenció, s'ha d'acabar subvencionant el servei. Els contractes de concert, jo no n'he vist cap en municipis, però bàsicament és que ja hi ha un privat que està prestant un servei i el que fa l'Ajuntament és doncs, el reconeix i li dona recursos públics. Bàsicament són els concerts educatius, no?, en l'àmbit de la Generalitat. I les societats mixtes és l'última moda, no?, de les col·laboracions públic-privades, que en el fons és constituir una empresa amb capital privat i capital públic, però la llei considera que això també és una privatització, que també és una gestió indirecta, perquè en el fons tens un soci privat. I en aquest soci privat, en tots els quatre casos, has de sempre fer una pública concurrència, has de sempre fer un concurs, no?, per adjudicar qui és el privat que et fa aquest servei. També en una empresa mixta. És a dir, que quan tu constitueixes una empresa mixta, el que vas a fer és fas un concurs per triar quin serà el teu soci de la mixta. Sí? Aquesta acostuma a ser una estratègia molt utilitzada, per exemple, en els consells comarcals, no? Perquè doncs, no sé, ara dient noms imaginaris d'empreses, no? Fomento de construcciones y contratas, no? Que volen fer la recollida de residus de tota una comarca, no? I si ells volen fer la recollida de residus de tota una comarca, haurien d'acabar anant a cadascun dels ajuntaments i guanyant cadascun dels concursos, no? Amb les tècniques habituals de suborn i cohecho, etcètera, etcètera, no? Que això és molta feina. Llavors, què acaben plantejant? Li acaben venent al Consell Comarcal de Torn, anem a fer una empresa mixta, i per fer aquesta empresa mixta només cal que jo passi un concurs, que és el concurs d'aconseguir ser el soci de l'empresa mixta. I després tots els ajuntaments podran delegar el servei de recollida de residus al Consell Comarcal. I com que el Consell Comarcal ja té una mixta, no?, doncs ja es fa a través d'aquesta mixta. Per tant, reviseu, no?, a les vostres comarques, no?, que no ens trobem casos d'aquests de societats mixtes que en el fons no deixa de ser una forma, no?, doncs d'evitar aquestes públiques concurrències. En temes de terminis, amb cadascun d'aquests contractes, en teoria o legalment, tenen aquests límits temporals. No? 50 anys si el contracte té obres associades, 25 anys com a màxim si el contracte no té obres associades i 10 anys si el contracte té aspectes sanitaris. Límits amb les pròrrogues incloses. Val? Insisteixo en aquesta part d'aquí perquè això és pels contractes de concessió, és a dir, perdoneu, pels contractes de gestió de servei públic, aquestes quatre modalitats de contractes. Una empresa mixta no pot anar més enllà de 25 anys, no? Una concessió no pot anar més enllà de 25 anys, etcètera, etcètera. Sí? Us ho dic perquè reviseu cadascun dels vostres municipis, no?, si ens podem trobar en algun cas que tinguéssim alguna empresa mixta que se'n va més enllà d'aquest temps. No? Ui, perdoneu. Però hi ha una cosa, bueno, a veure si l'Àtom, l'ordinador m'ho porta fins aquí. Perfecte, sí. No. Val.
Estàvem dient que les concessions podien ser fins a 25 anys, no? I, per exemple, un dels grans contractes dels municipis és el contracte de la recollida de residus o el contracte de neteja viària. Aquests dos contractes els acostumen a fer a 7 anys, a 8 anys, a 10 anys, no? I fins i tot a 15 anys, no? O amb possibles pròrrogues. Recordeu que al principi deia que els contractes de concessió s'havia de traslladar el risc a l'empresa. I la forma de traslladar el risc a l'empresa, jurídicament s'entén que el risc és que la utilització del servei i per tant el cobrament dels ingressos relacionats amb el servei tenen a veure amb l'ús que en fan els usuaris. Sí? Si els usuaris fan molt ús d'aquell servei, no? L'empresa tindrà més ingressos. Si els usuaris fan menys ús d'aquell servei, l'empresa tindrà menys ingressos. Això seria traspassar-li el risc del servei a l'empresa. Això entenem que és fàcil de transmetre en els contractes de concessió d'aigües, no? Però els contractes de recollida de residus i de neteja viària, per exemple, no es fa cap traspàs del risc a l'empresa. Perquè i aquí us toca també agafar els plecs de condicions, no? I veure de quina manera es paga l'empresa, no? Si a l'empresa se la paga per una dotzeava part del preu que ha sortit guanyador en el concurs, no? Aquí no hi ha cap transmissió de risc a l'empresa, perquè l'empresa està cobrant sempre el mateix en funció de l'oferta que ha acabat guanyant. Sí? Hi ha una altra forma també molt habitual de pagar les empreses de recollida, que és se les paga en funció dels jornals prestats. És a dir, en l'oferta han presentat uns preus unitaris i a l'hora de fer el servei compten les hores, no, que han trigat a fer la recollida del rebuig, les hores que han trigat a fer la recollida de l'orgànica, les hores que han trigat a fer la recollida del vidre, no, o les hores que han trigat a fer la neteja dels carrers. Doncs bé, aquí tampoc hi ha cap transmissió del risc, perquè la recollida de residus, amb independència de que la gent l'utilitzi o no, no, continua sent la mateixa, i la neteja viària, el que ens passa és que sí, d'acord, si està molt més brut, no, podràs acabar havent de netejar més, però bàsicament, com que no pots cobrar taxes en els usuaris per la neteja viària, no, tampoc tens forma de vehicular aquesta transmissió del risc, no? Bé, no sé si m'heu seguit una mica, però el tema important és que existeixen ja sentències que diuen que els contractes de recollida de residus i els contractes de neteja de via pública i també els contractes que hi ha els dos serveis no poden ser mai contractes de concessió. Val? Què vol dir? Que si veieu en els vostres ajuntaments i trobeu contractes de recollida de residus que són de més de 6 anys, perquè els contractes de serveis són contractes que com a molt poden ser de 4 anys més 2, no? Estem en contractes nuls, no? O en contractes anul·lables. Un contracte de gestió de serveis públics pot ser com a màxim de fins a 25 anys, no? Però si jo al contracte no li faig una transmissió dels riscos a l'empresa i li dic que si fa bé la feina la cobrarà tota, no? Estic davant d'un contracte de serveis. I els contractes de serveis com a màxim són de 4 anys més 2. Què vol dir? Que tots els contractes, totes les concessions de recollida de residus que tinguin més de 6 anys estan mal qualificats aquests contractes. El tema dels contractes té a veure no tant amb la normativa europea, que ja el que fa és la sentència, no?, que diu que són contractes de serveis i no contractes de gestió de serveis públics, sinó que si els contractes estan fets fins i tot amb la llei de contractes de les administracions públiques, ja hi havia aquesta definició. És a dir, que si tens contractes a partir de l'any 2000, estem en aquest cas segur. No? I amb aquesta qüestió, el que és interessant és que estem parlant segurament de supòsits d'anul·labilitat del contracte. Anul·labilitat, és a dir, no contractes nuls de ple dret, perquè en el fons no estem afectant diguéssim, a cap principi constitucional bàsic, no? Però sí que estem afectant el que seria la lliure competència o la possibilitat que l'Ajuntament, no, pogués optar per gestió directa en comptes de gestió indirecta. No? És a dir, en definitiva, un contracte com no podia ser de 6 anys l'estàs allargant. No? Doncs bé, per a la llei de procediment administratiu, per l'article 62, podeu plantejar l'anul·labilitat del contracte. És a dir, obrir d'ofici des de l'Ajuntament, no, reclamant que es faci un decret de lesivitat, és a dir, que es declari
l'acord que va prendre l'adjudicació del contracte de concessió, que aquell acord és nul, no? I que es digui acord de contracte de serveis, no? I per tant anul·lem aquell contracte i l'acabarem convertint en un contracte només de 6 anys. El problema d'aquests acords de lesivitat és que prescriuen els 4 anys. Sí? És a dir, que si teniu un contracte que han fet un contracte de concessió menys enrere de 4 anys, no? Sabeu que el podem intentar tombar, val? A través d'aquest acord de lesivitat, a través d'aquesta reclamació de qualificació indeguda del contracte. Per tant, i aquí sapigueu que la major part dels contractes de recollida de residus estaran en aquesta situació. La major part de contractes de recollida de residus són de 10 anys o de més temps, no? I que com a màxim haurien de ser de 6. Per tant, si teniu la sort que aquests contractes els replegueu que s'han signat, no? Que faci menys de 4 anys, tenim aquesta possibilitat d'anul·lar-los. I quan els tinguem anul·lats, el que vol dir és, per tant, que podrem estar lliures per poder municipalitzar el servei altre cop, no? Delegació del risc a la Cervell el volen posar per volum de residus recollits perquè, pel que fa a tot allò reciclable, no el rebuig. Però si coneixés algun cas, és a dir, aquesta variable, és a dir, hi ha un preu fix per l'estructura o la prestació del servei i volen incorporar aquesta variable per poder fer una concessió i no fer un contracte de servei. I perquè descarten directament de municipalitzar-ho, eh? Per la inversió i tot plegat amb aquests arguments. Sí. En el contracte també inclou la neteja viària? Vale, doncs segur que podeu tombar i explico per què. Podria arribar a argumentar, de fet, perquè poguessin argumentar que és una concessió, el que haurien de fer és que les usuàries del servei paguessin la taxa en funció del volum de residus que fan. I per tant, si fan un servei amb el que la taxa depèn del volum de residus, sí que l'utilització que facin les usuàries d'aquell servei sí que dependrà dels ingressos que pugui tenir l'empresa si tu li acabes traslladant les taxes. És a dir, has de complir, primera, canviar les taxes, que les taxes vagin en funció dels volums de residus. Segona, que el que cobri l'empresa vagi en funció de les taxes que recaptin. Si es complissin aquests dos elements, estaries traslladant el risc a l'empresa. Sí? El que passa que el contracte de gestió de residus deu ser al voltant del 45% del contracte de residus més neteja viària. I el contracte de neteja viària té un pes més important. Per tant, el que tombarà la truita serà si en el contracte de neteja estem fent un traspàs del risc o no a l'empresa. No? I per definició és impossible traslladar el risc de la neteja viària a l'empresa, perquè la llei d'hisendes locals prohibeix posar taxes per la neteja de la via pública. No? I l'única forma que tenim de traspassar el risc de l'utilització de l'usuari a l'empresa és a través del preu, no? A través de la taxa. No es pot posar taxa, no hi ha res a fer. És a dir, que l'única forma que tindríem de fer-ho seria, hòstia, espero que no hi hagi ningú que ens escolti d'allà, seria separar el contracte, no? Contracte de residus per una banda, contracte de neteja viària per l'altra, el contracte de neteja viària no podrà ser més de 6 anys i el contracte de residus podrà ser fins a 25, sí, modifiques la taxa i en el contracte dius que l'empresa cobrarà el mateix import que recapti la taxa. O sigui, jo entenc que és tombable i que no pot ser de més de 6 anys. Bé, i les formes de gestió directa ja les coneixeu, no? Cal que insisteixi o no en les formes de gestió directa? Cal, val. Bé, bàsicament tenim aquestes quatre formes, tot i que al Principat hi ha una cinquena, però que és una variant de les dues primeres. La primera és que el servei el presta directament al propi ajuntament amb personal propi. Sí? Això què vol dir? Això vol dir que ens tocarà modificar el capítol 1, és a dir, que els diners que abans estàvem destinant al servei a través del capítol 2, us perdeu quan parlo de capítols, no? Eh? No, vale. Quan el servei que estàvem destinant a través de capítol 2, ara
hem de fer una modificació en el pressupost, no? I serà a través del capítol 1 i voldrà dir que haurem de modificar també la relació de llocs de treball. Haurem de incorporar la gent que presta aquell servei a la relació de llocs de treball. No? Ui, molt complicat, no es pot fer, la llei Montoro no deixa fer-ho, no es pot contractar personal... Bé, mentida. Bueno, hi ha una diapositiva que ho explica, però no l'aniré a buscar, que m'estaré 3 hores. Però la teniu aquí, és a dir, a la llei de pressupostos de 2016 especifica clarament que per als serveis essencials i per les necessitats inajornables, no, es pot contractar personal temporal. Val? I què són serveis essencials? La llei Montoro defineix, bueno, l'Arsal defineix que els serveis essencials ara seran recollida de residus, abastament d'aigua i transport públic, i per tant, si és un d'aquests 3 serveis que hem municipalitzat, doncs és molt senzill tenir la justificació, no? Perquè la llei ho permet. I l'altre és, si estem municipalitzant serveis que són d'aquells que hem vist al principi que eren obligatoris, no? També a més l'enllumenat, no? La neteja de carrers, el cementiri, els serveis socials, no? La biblioteca, tots aquests serveis, com que són serveis que hem de prestar obligatòriament, també són necessitats inajornables, no? I per tant també podem fer contractacions temporals. No? És a dir que per la banda legal tenim aquestes opcions de poder fer aquestes contractacions de personal. No? A través d'un organisme autònom ve a ser, bueno, els coneixeu els organismes autònoms, no? O els patronats, o els instituts municipals, o, en el fons són ens amb personalitat jurídica pròpia, que tenen un pressupost propi, un personal propi, no? I que tenen una forma de funcionament que també basada en normativa administrativa, però que funcionen igual, no? Capítol 1, capítol 2, no? I doncs bé, l'Ajuntament pren l'acord, no? de traspassar el servei a l'organisme autònom i funciona a través de l'organisme autònom. I passa exactament el mateix que amb el personal directe, no? Que hem de dotar-nos de la modificació de la relació de llocs de treball, etc. Haureu sentit a dir segurament que l'Arsal prohibia que els serveis es poguessin prestar a través d'empreses públiques. No? I de fet el que diu l'Arsal, bueno, les altres dues formes són entitats públiques empresarials i societats mercantils, que en definitiva són SAs i SLs, no? Amb capital 100% públic. La de més a la dreta, les mercantils, doncs són això, és una SA que necessita 60.000 euros per constituir-la o una SL que necessitaries 3.000 i que quan tu la crees, en els teus estatuts, no? Dius que és un ens depenent del municipi, que és mitjà propi per realitzar els serveis municipals, no? I amb això la pots crear sense cap mena de problema. Bé, si el municipi està en un pla d'ajust no pots crear empreses municipals noves, però quan surtis del pla d'ajust la podes crear. O si ja tens una empresa, doncs modifiques els estatuts i prestes el servei. I l'AEPE, l'entitat pública empresarial, ve a ser el mateix que una mercantil, però amb una interessant diferència, que és que pot exercir l'autoritat. No? És a dir, que conserva la potestat de sanció que té les altres dues. No? És a dir, que si tens la recollida de residus i volguessis sancionar els usuaris que no estan fent bé la recollida, no? Doncs no et caldria demanar a l'Ajuntament que fes la sanció, sinó que podries fer-ho a través de l'AEPE. No? Doncs bé, el que diu l'Arsal és que aquests dos models de prestació de gestió directa has de demostrar que són més econòmics que no pas els dos primers, que no pas en gestió directa, que no pas a través de personal propi o a través d'organisme autònom. Si superes això, si ets capaç d'elaborar aquesta memòria que justifiqui que és més econòmic, no tens cap problema i pots acabar-ho prestant. Aquestes són les típiques reticències de secretaris interventors, no? Que abans estàveu explicant, no? Que el secretari diu que no es pot fer i tal. No? Doncs sí. Hi ha una cosa molt interessant també, que és que justament aquest argument, no? De que els serveis s'han de prestar de la forma més sostenible i eficient val per les privatitzacions també. És a dir, cada vegada que us plantin al davant uns nous plecs de condicions que diguin s'ha acabat el servei de recollida de residus, s'ha acabat la concessió d'aigües, s'ha acabat el no sé què i hem de fer un concurs nou, no? I us treguin els plecs nous, us dieu, no, plecs nous? I ja m'has justificat que la gestió indirecta és més eficient i sostenible que la gestió directa?
No? És a dir, aquest argument que van col·locar per dificultar-nos les coses l'hem d'utilitzar per tot el contrari. No? És a dir, no, vostè que em planteja ara treure un nou concurs m'ha de justificar que això és més sostenible i més eficient que no pas en gestió directa. I aquí tindran dificultats per fer-ho, perquè a part del que dèiem de l'informe del Tribunal de Cuentes, no? Ara veureu les diferències econòmiques on estan, no? Que bàsicament hem estat amb IVA, amb beneficis industrials i tal. Però si has de fer contractació s'ha d'aprovar pel ple. Vale. Vale, doncs aquí ens hem de fixar en un altre tema, que és si per import hi ha competències que són de l'alcalde i per import hi ha competències que són del ple. No? Les competències que són de l'alcalde no tenim res a fer, perquè són de l'alcalde, no? I les acabarà, si vol, delegar o no, la Junta de Govern. No? Ara bé, com que la major part dels contractes, si són de més de 4 anys, són de ple. No? Si són de més de 6 milions d'euros, són de ple. No? I per poc llarg que sigui el contracte, serà més de 4 anys o superarà aquest import. I per tant, és de ple. Una altra cosa és que hagin delegat en la Junta de Govern aquestes contractacions, que poden fer-ho. No? Però, al tanto, les competències que s'han delegat de ple a Junta de Govern, a les juntes de govern han de convocar totes les regidores del ple. Val? Si no han convocat a totes les regidores del ple, aquell acord és nul. I aquest sí que és nul de ple dret. Aquest no és anul·lable, perquè l'òrgan que havia de fer la contractació no compleix els requisits legals. De fet, alguna diputació ha estat enviant als seus ajuntaments recomanacions de, en el cas de les competències delegades, convoqueu a tots els membres del ple a la Junta de Govern i feu una Junta de Govern amb dos tempos. La part que es parli de les competències delegades del ple, en la que hauran decidit tots els regidors, i la part de les competències que no són delegades del ple, que aquest sí que és secret i tal. No, no tens dret a vot, però de cop i volta, clar, és a dir, quan es fan les delegacions de ple de Junta de Govern, jo entenc que la primera cosa que s'ha de fer, o que podeu fer ara ja, és anar a revisar quines delegacions s'han fet, i si s'ha fet aquesta delegació, dir que s'està retallant la capacitat democràtica d'aquell ajuntament, perquè de cop i volta les grans contractacions, tots els representants polítics no les podran votar, només les podrà votar els membres de la Junta de Govern. No? Però com a mínim, si estem a la White, no? Ho podrem acabar denunciant públicament, no? I tindrem a mà els plecs de condicions perquè estarem a la Junta de Govern, aquesta que diguéssim que serà pública per aquests punts, no? Quan dius convocatòria de tots els regidors de l'Ajuntament, si la fan, si aquesta sessió és pública, diguéssim que la fan a la sala de plens i no a la seva sala de junta de bastant, ja és suficient aquesta convocatòria pública o t'ha d'arribar com a regidor la convocatòria? Per què? Vale, perquè nosaltres veiem que el punt de l'ordre del dia diu que és junta de govern i per tant aquest punt el tractaran en una junta de govern que és pública i que hi podem assistir, però no, en algun cas no tenim la convocatòria directa com puc tindre la convocatòria amb una comissió informativa. Clar, no sé si això ja serveix com a convocatòria que t'indiqui el punt de l'ordre. Jo entenc que no, Jo entenc que no compleix el requisit de convocar el regidor i per tant continua sent nul·la. És a dir, t'ha d'arribar la convocatòria amb el mecanisme que heu pactat, no? Que si és el correu electrònic o si és una notificació a casa, però se t'ha de convocar igual que en el ple. Sí, sí. I per tant, és nul aquest contracte. O sigui, aquí podem aixecar un munt de contractes nuls, És una tonteria. A la Junta de Govern, als portaveus o a tots els regidors es convoca? A tots. A tots. S'ha de convocar a tots legalment. Ja veieu, no? Quants casos, no, podeu trobar d'anul·labilitat, Perdó, de nul de ple dret. La diferència entre anul·labilitat i nul de ple dret la teniu més o menys clara?
Els actes nuls de ple dret el que passa és que ho són sempre, que no prescriuen. Val? I acostumen a ser doncs, això, perquè no s'ha complert les condicions que requeria la llei doncs, per prendre aquell acord, no? O perquè s'estava algun dels drets fonamentals bàsics estaven doncs això, no respectant. Ho teniu a l'article 62 de la llei de procediment administratiu comú, que em sembla que és la llei 30... Hòstia, ara m'equivocaré l'any. La llei, bueno, la llei de procediment administratiu. La gràcia que tenen els actes nuls és que ho són sempre, no? I per tant, en qualsevol moment podem anar i podem reclamar, no? Doncs que això és nul i per tant ho tirem enrere tot, no? I els actes anul·lables són els actes que prescriuen, no? Que si al cap de 4 anys no els hem aixecat i no hem anat a dir, eps, que això era anul·lable, no? Aquell acte ja és ferm, no? I per tant que només tenim una finestra de 4 anys, no? Per tirar-los enrere. Que seria el cas de les qualificacions dels contractes. Val? Això és ben bé guerra de guerrilles, eh? Per formes d'anar a tombar el contracte així. Bueno, i estàvem aquí, no? Que havíem d'aconseguir que ens presentin un informe dient que això és viable i tal, no? I aquí també, bueno, podem intentar per la via aquesta de la anul·labilitat, no? Que estan aprovant uns plecs de condicions que no estan justificats, que sigui la forma més sostenible i viable i eficient, no? Ara em començo a saltar diapos, perquè ara suposo que el que voldreu veure és quins passos seguim, no? Quan volem tombar el contracte, no? Els informes han d'estar fets per intervenció o secretaria, o són vàlids els informes que han estat subcontractats a empreses privades i externes? Són vàlids, és a dir, que l'informe pot venir tant a intern com a nivell extern. Sí. El que passa que, diguéssim, sí que hi ha una validació de l'informe per part dels serveis tècnics o per part d'intervenció, no? Que et diu, vist aquest informe, vist que aquestes són les conclusions, doncs tal, no? Però sí, sí. És una... Podem sol·licitar d'altres? Sí, el que passa que, clar, si no estàs a govern, no? Qui té la capacitat de direcció del govern és l'alcaldia i les seves delegacions, no? I sí, pots fer un acord de ple i aconseguir una majoria que et digui que facis un informe, no? Però si qui te l'ha d'executar no, doncs no vol fer-ho, doncs no ho ha de fer perquè les competències del ple no són contractar informes, no? Sinó altra cosa. L'altre és que acabis pactant, no? Com han fet per exemple a Reus, no? Que fem un informe amb una empresa que triem conjuntament, no? O que aquests són els elements bàsics pels quals decidir, no? És més feina política, però a nivell administratiu no tens res a fer. Bé, doncs tenim clar que volem municipalitzar, no? I estem... L'heu vist aquesta presentació, alguns de vosaltres? Sí, està una mica canviada, hi ha enviat més elements, però és per agafar una cervesa d'aquella de... És que... Un moment, vull anar a petar. Perdoneu, és que va molt lent l'ordinador, és que això pesa molt. Vale. Anem aquí, no? Estem en el moment de... Ah, per m'he passat. Estem en el moment de que volem tombar el... Colló. Bueno, estem en el moment que... Diguéssim que estem a govern i que tenim la capacitat de tirar enrere el contracte, no?
de serveis, o ens hem trobat al govern, no? I el que ens passa és que volem municipalitzar, no? Tenim clar tot el que ens deia abans Isabel, no? Com de fer-ho el més ràpid possible, i el que ens passa és que resulta que el govern anterior ha signat contractes a 10 anys o a 6 anys, no? I tots, diguéssim, que estan en comptes de serveis, tots estan legals, no els podem tombar de cap manera, no? I no sabem què fer. I de fet ens podem trobar amb que en aquest mandat no puguem fer res, no? Perquè ja ens ho han deixat tot molt ben lligat en el mandat anterior, no? Doncs, bueno, podem fer algunes coses. I ara les veureu, les coses que podem fer. Perfecte. Vale. I farem aquest procés, no? És a dir, primer de tot el que veu a l'esquerra, que és anem a buscar tota la documentació, anem a estudiar el contracte de dalt a baix, perquè heu de partir d'una premissa que gairebé sempre es compleix, que és que tots els contractes s'incompleixen sistemàticament. Val? I explico per què. Perquè quan els tècnics municipals elaboren diguéssim, fan el dimensionament del servei, imaginant-nos que els tècnics municipals fan el dimensionament del servei, que molts cops és molt imaginar, no? Perquè moltes vegades el que van passant és la pesa externa, no? Qui t'ho diu. Imaginem-nos que això passa i que dimensionen el servei per 10. No? Quan es treu el concurs, doncs l'alcalde de Torn diu baixem-lo a 9 perquè les empreses competiran entre elles, no? I així pagarem menys, no? I ajustarem el preu. I et baixen el preu a 9. Treus el concurs i presentes unes ofertes en el PEC de condicions, no? Dius que donaràs més punts a qui faci una baixa econòmica i per tant què fa les empreses? Doncs sí, sí, m'asseguro i et trec el servei per 8. No? I a més algú se li va acudir que si l'empresa portava millores, aquestes millores també les puntuaríem, no? Això sí, han de ser millores gratuïtes, no? Però estem en un món material, les coses valen diners, no? I ells t'ofereixen una millora gratuïta, però a la pràctica què vol dir? Que part dels recursos que destinaven allò els han de destinar a les millores gratuïtes, no? Per tant, a la pràctica el servei te l'acaben traient per 7, no? És a dir, que un servei que prestat amb els requisits de qualitat que demanes en el plec de condicions demanaria uns recursos econòmics de 10, no? A la pràctica l'empresa només hi destina 7. Per tant, tenim un 30% d'incompliments de contractes segur. No? I de fet, bueno, en alguns contractes que vaig tenir la responsabilitat de fer seguiment, arribàvem a detectar 40% d'incompliments. No? 40% d'incompliments de contractes. És a dir, que gairebé la meitat del contracte no es feia. Llavors, quina és la gran dificultat? Clar, aquesta gent són molt bons. No? Aquesta gent el que fan és miren a quins llocs l'Ajuntament no controla. I en els llocs on l'Ajuntament no controla, allà te la foten. No? I el que es tracta és de detectar quins són aquests llocs, primer, i després, que és la part més difícil, poder-ho documentar. No? Perquè, clar, l'administració pública no funciona amb seguretat jurídica, documentació i tal. No? I per això és important anar a buscar la documentació. No? I què ha d'anar a buscar? Doncs us han de passar al plec de condicions administratives, no? Que és on regula doncs, el tema dels terminis, no? El tipus de contracte, el que estàvem veient abans, que si concessió, que si contracte de serveis, que si pròrrogues, no? Que si revisions de preus. Bueno, aquí també ens hi podíem mantenir una mica, amb les revisions de preus, que acostumen a fer revisions de preus il·legals, no? I que revisen conceptes que la llei no permet revisar. En tot cas, després, si voleu, entrem aquí, o si tenim temps. L'altra cosa que ho demana és el plec de condicions tècniques. El plec de condicions tècniques és el que defineix el model, el servei que han de prestar. No? I diguéssim que hi ha dos models de plecs de condicions, els cutres i els molt cutres. No? Els cutres defineixen els serveis que han de fer i els molt cutres diuen que l'empresa ha de portar un camió i dues persones. No? Clar, aquest, el segon, el molt cutre, és molt difícil de detectar incompliments perquè no, t'han portat la gent, no? I en canvi l'altre, si dius, m'has de netejar aquests 25 carrers, no? Amb aquestes freqüències, no? Aquí és més fàcil que puguis detectar els incompliments, no? Però clar, us l'heu d'aprendre de dalt a baix. Heu de saber exactament què és el que es demanava. Perquè amb això podreu veure si hi ha incompliments o no, no? Però el contracte no és només el plec de condicions administratives i el tècniques, sinó que també és l'oferta que presentava l'empresa i que va sortir guanyadora. Perquè en aquesta oferta guanyadora, de vegades hi ha variants del servei, però sobretot el que diu és les persones que destina cadascun dels serveis, els horaris que presten. No?
I aquesta documentació us servirà molt per poder veure incompliments, perquè això és el que permet veure realment, no?, quin és el servei que estan fent o no, perquè aquest és el document que concreta les obligacions del plec tècnic. Sí? Per tant, aquí teniu traduït, perquè ens entenguem amb dies de la setmana i amb vehicles i amb el que sigui, els serveis que han de prestar. No? Com que estareu al govern, no tindreu cap problema per accedir a l'expedient i veure l'informe de valoració de les ofertes. És molt interessant veure aquest informe. És l'informe que en teoria, no?, valoraven, doncs, això, com quina era l'oferta que presentava cadascú, perquè de vegades et diuen que l'empresa que li donen el servei és per no sé quines històries i resulta que després veuràs que és justament que es poden acabar incomplint. No? Però sempre és interessant veure, perquè igual l'informe detecta algun element, no?, que després la mesa de contractació passa per alt. Perquè els informes són tècnics, però les meses de contractació són polítiques. Val? I per tant, qui acaba prenent la decisió, sí que és cert que hi ha secretari interventor, però també hi ha alcalde, regidors, no? I demaneu l'acta de les meses de contractació també. I anem a buscar també les persones que estaven votant, us entreteniu i mireu el registre mercantil, si tenen algun vincle amb alguna empresa, si tenen algun vincle amb alguna propietat. No? Bueno, és molt interessant també, perquè a vegades hi ha connexions, no?, que les pots fer servir per acabar-te invalidant un contracte per un tema de conflicte d'interessos, no? Bueno, perquè també seria una nul·labilitat del contracte. I després hi ha sempre un document, que és el document de signatura del contracte, que en allà, o amb els annexos següents, s'hi van col·locant modificacions del contracte. I aquí també és molt important que ho mireu, perquè i heu de diferenciar dues coses. Les modificacions del contracte, que legalment només poden ser modificacions del servei, és a dir, doncs ara, a més de fer el servei d'atenció domiciliària a les persones, doncs, això, majors, no?, grans, doncs també fem el servei d'atenció domiciliària a les famílies que tenen infants en risc, no?, i ampliem el servei, i fiquem un servei més. No? Això es pot fer legalment, però el que no es pot fer és fer una modificació de les condicions del contracte. És a dir, tu no pots fer una modificació que digui que ara el contracte serà de 10 anys més, o que ara el contracte amortitzaràs la inversió en comptes de 5 anys a 12 anys. No? La modificació de les condicions del contracte són il·legals. I per tant, si hi ha alguna modificació que són d'aquesta segona mena, no?, aquí tindreu una altra opció per poder tombar. En definitiva, acabareu coneguent el contracte i el servei més que segurament la majoria dels serveis tècnics municipals, i amb això assegurar, no?, que realment han fet tots els serveis, han fet totes les inversions. No? El tema de les inversions és un espai que heu d'anar a buscar especialment, no?, perquè en els compromisos dels contractes hi ha que han de fer tals inversions, no?, però una de les formes típiques d'estalviar-se els diners és no fer-les totes. No? I en aigües és el més habitual. Si les inversions estan a sota terra i estan tapades, és molt difícil de veure-les, no? I per tant és molt més fàcil, doncs, això, no?, estalviar-se-les. No? Doncs bé, heu d'anar buscant això. Si el contracte s'ha acabat o s'està acabant, en els contractes hi ha sempre una garantia definitiva que deixa l'empresa, no?, a l'Ajuntament, perquè si causa, doncs, algun perjudici, l'Ajuntament pugui tirar d'allà. No? Doncs heu de saber que aquesta garantia és de l'Ajuntament i us heu d'assegurar que no se li torni a l'empresa per res del món, perquè per els seus incompliments que haurà fet, no?, haureu pogut aixecar d'alguna manera danys i perjudicis, no?, i podeu anar a tirar d'aquests diners. No? També perquè tenim pocs calés, no?, i si els tenim a mà i els podem reclamar, doncs anem-los a reclamar. No? Ho dic perquè és de les típiques coses quan s'acaba un contracte, no?, que el tècnic municipal, que és col·lega de l'empresa, no?, ja ve perquè se'n va anar a fer un viatge a Egipte o pel que sigui, resulta que el primer que fa és preparar l'informe de devolució de la fiança i te'l posa sobre la taula. No? I si no saps de què va, l'acaba signant. Doncs no la garantia per recuperar-la. No? Doncs una de les formes d'acabar el contracte és esperar que s'acabi. No? Bueno, però aquí hem dit que no estàvem, no? Bueno, que s'acabi, però que ens trobarem amb dos temes, eh? Que ja comentarem després si voleu, que és el tema de la subrogació de les treballadores i el tema de les inversions pendents.
Però estàvem en el cas de que ens hem trobat el servei allà damunt i que en teoria s'acaba molt tard, no? Legalment existia una figura que es deia rescat del servei, que si mireu la llei de contractes del sector públic encara està escrita a la llei de contractes, que rescat del servei vol dir que tu, ajuntament, en qualsevol moment pots rescindir el contracte, sí? Sempre quan sigui per prestar-ho tu de forma directa, per prestar-ho tu de forma municipalitzada. Aquesta figura legal, gràcies a la Unió Europea, sembla que no la podem utilitzar, perquè hi ha una directiva europea de contractes que diu que els contractes s'han de complir tots sempre, no? I que hi havia termini per fer la transposició a l'Estat del 16 d'abril d'aquest any, i com que no s'ha fet, doncs en principi els preceptes bàsics de la directiva ja són d'aplicació directament, no? I un dels preceptes és el compliment íntegre dels contractes. Per tant, hi ha juristes que et diuen que el rescat del servei no els pot fer servir. I en aquests moments hi ha una onada brutal per part de catedràtics de dret administratiu reconegudíssims, no? Fent articles dient que ja no es pot rescatar el servei. Són evidentment els catedràtics que estan al servei de les oligarquies, eh? Però s'estan fotent un fart d'escriure articles sobre això, no? I un d'ells és el Ricard Tornos, per exemple, que el tenim aquí a la Universitat de Barcelona. Doncs bé, sapigueu que el rescat del servei podem tenir moltes dificultats, no? I al meu entendre tenim totes les de perdre si utilitzem aquesta figura. Ara bé, en tenim d'altres. I una altra és una resolució de mutu acord, no? És a dir, que acabem pactant amb l'empresa que li rescindim el contracte i que li donarem les mateixes condicions o fins i tot millors que les que es plantejaven en el rescat del servei. Quan rescatàvem el servei, el que havíem de fer era pagar-li a l'empresa les amortitzacions de les inversions que quedaven pendents d'amortitzar i pagar-li el que se'n diu el lucre cessant, que és el percentatge de benefici industrial que estava establert per contracte, no? Si en el contracte hi havia escrit un 2,5% de benefici, doncs seria aquell 2,5% fins que s'acabés el contracte. No les pròrrogues, només el contracte. I aquí és interessant fer números, no? Perquè com que l'empresa acostuma a tenir més beneficis que els que diu, no? Vol dir que els que estan apuntats són relativament baixos, no? I per tant, igual hi ha pocs diners en joc, no? Bé, doncs aquesta és una possibilitat. Clar, no tenim cap postura de força potent com per anar al mutu acord, no? Perquè ara ja no tenim el rescat, no? Però ens queda aquesta altra, que és podem obrir-los un expedient, no? Per incompliment de contracte. I de fet, els plecs de condicions tots tenen faltes greus, faltes molt greus i les lleus. I les faltes greus, quan hi ha reiteració de faltes greus, la llei de contractes del sector públic permet, o és un dels motius, per rescindir el contracte sense dret a indemnització, no? Per això era tan important el que us deia abans, no? El de poder detectar i poder aixecar incompliments, però no només detectar-los, sinó documentar-los, perquè un cop estiguin documentats els hi podem obrir aquesta mena d'expedient. Si detectem incompliments, això no és potestatiu, això és obligatori de fer-ho. Val? Per tant, aquesta és una altra via per quan estem a l'oposició i si tenim un incompliment i l'aconseguim detectar i l'aconseguim documentar, li entrem via instància en el govern i li diem vostè ha d'obrir un expedient perquè hi ha aquest incompliment, no? I si no l'obren, podríem acabar denunciant a l'Ajuntament per prevaricació, perquè sap que s'està havent-hi un incompliment del contracte, té l'obligació d'obrir expedient, no? I no l'està obrint, no? És que fins i tot estan a oposició podem acabar utilitzant aquesta via. Que tot es demanen documentar-ho. Aquesta és la gran història. Bé, quatre vies, però de fet hi ha una altra, que aquesta no la puc escriure, que és fer-li la vida impossible a l'empresa com perquè s'acabi anant. No? I això, bueno, Artés ho van fer-ho. No, Artés no li aprovaven els increments de preu de l'aigua, no? I l'empresa va dir, hòstia, doncs aquí m'arruïno, me'n vaig, no? I els hi baixa el servei i es va acabar remunicipalitzant, però va ser un abandonament de l'empresa, no? Que aquesta via, per exemple, amb contractes d'aigua, la podem utilitzar amb el tema de la tarifa o de la taxa.
Com esteu a nivell de sucre a la sang i tal? Esteu bé? Sí? Perquè ara fotré una altra xapa complicada. És a dir, una manera d'amargar-li la vida a les empreses, sobretot d'aigua, és dient que el que estan cobrant els usuaris, no? Que és una tarifa en aquests moments, en la major part dels casos, no ho és, sinó que ha de ser una taxa. Diferències entre tarifa i taxa. Ho coneixeu més o menys? La diferència entre... Quants coneixen la diferència entre tarifa i taxa? Que cabron. Vale, doncs voleu explicar-ho? A veure, una tarifa és una rèmora franquista. Bueno, com la major part del funcionament de les administracions públiques, no? Sabeu que el reglament d'obres i serveis és del 55, no? Bueno, aquí a Catalunya el tenim traduït al català i aprovat el 80 no sé quan, però és el mateix, no? És el franquista. Doncs bé, sabeu que els que tingueu la meva edat o més, us en recordareu que al telediari anunciaven que s'havia aprovat els preus de la llet, dels ous, de la farina, del pa, us en recordeu d'això? Quan s'aprovaven els preus? Doncs un d'aquests preus que s'aprovaven també era el preu de l'aigua. I amb l'entrada de la Unió Europea es van anar reduint, no?, tots els preus que s'autoritzaven i només van quedar el preu de l'aigua, el preu del taxi, el preu de l'electricitat i un altre, i un quart preu. Bueno, doncs, i en principi això ja ho deixaven d'aprovar les juntes provinciales de precios perquè ho van passar a aprovar les comissions autonòmiques de preus. No? Però en el fons no deixa de ser aquesta rèmora franquista d'això dels preus. No? Eren preus de béns i serveis que prestaven empreses privades, no?, i que estaven regulats al preu per l'Estat. Sí? I amb aquestes, els serveis d'aigua, com que s'anaven aprovant els preus, doncs continua el sistema d'aprovació de preus. No? I com funciona el sistema d'aprovació de preus privats, o dins també tarifes, en l'aigua? Doncs l'empresa privada, a través dels seus estudis econòmics, no?, diu: ui, estic cobrant poc, tinc poc benefici, vull tenir-ne més, no?, i presenta la proposta de modificació de la tarifa a l'Ajuntament. Però si l'Ajuntament no diu res, en un mes el silenci administratiu és positiu i es considera que l'Ajuntament dona el vistiplau a aquesta revisió de tarifes. I després ho trasllada a la Comissió de Preus de la Generalitat i si la Comissió de Preus no diu res en 3 mesos, també s'aprova per silenci administratiu positiu. No? De fet, també hi ha una aprovació automàtica, que és que la Comissió de Preus cada any aprova un increment per cadascun d'aquests serveis, no? Un 3,5, un 4, un 2, no? I si la sol·licitud de l'empresa és més baix que aquest que s'ha aprovat, es queda aprovat automàticament. Si és més alt, la Junta de Preus o l'aprova, o per silenci administratiu positiu en 3 mesos s'acaba aprovant. No? Fixeu-vos que en aquest procés les dades econòmiques són de l'empresa. No? I pot no haver-hi control públic, perquè si no cal que digui res, no? Si no diu res s'acaba aprovant. No? En canvi, la taxa és un altre món. No? La taxa és un tribut. De fet, la Llei General Tributària diu que les contraprestacions econòmiques, és el que tu pagues per un servei públic que es presti en règim de monopoli, que es presti a més que l'usuari l'hagi de recepcionar obligatòriament. No? Si tu tens una casa, necessites tenir aigua, perquè si no, no tens la seva d'habitabilitat. Per tant, és un servei obligatori a rebre. Si a més aquest servei és necessari per la vida, que bé, ho és, no?, en el cas de l'aigua, si es donen aquestes 3 condicions, les úniques formes de poder exigir diners a l'usuari és a través de tributs. I els tributs, en el nostre cas són els impostos i les taxes, i en aquest cas és una taxa. No? Per què aquesta protecció? Perquè es demana que compleixi una sèrie de garanties, no? I la garantia és, en el cas de la taxa, que com a molt es pagui el 100% del cost del servei, com a molt el 100% del cost real del servei. Val? Què vol dir això? Que si la concessionària d'aigües li ha ofert 20 milions d'euros a l'Ajuntament en forma de cànon concessional perquè se la gasti amb el que vulgui, no? O la mixta li oferia, quants milions oferia la mixta a l'àrea metropolitana? 200 milions, 700 milions, no sé, una vorada de milions, no?
i que després l'empresa mixta a la seva tarifa et repercuteix aquests diners, amb una taxa aquests diners no els pots repercutir, no? Perquè no tenen res a veure amb el servei. I per tant, és una forma de que a l'empresa privada no li surtin els números, no? Perquè si la taxa només pots acabar col·locant els costos reals del servei, que vol dir les inversions, el personal, el manteniment, no? No hi pots afegir-hi l'amortització del cànon concessional, que en el fons el cànon concessional és com si fos un préstec, no? Que et fa l'empresa d'aigües a tu ajuntament, i en comptes de ser tu ajuntament qui torna els diners d'aquest préstec, doncs es disfressa com un cost més a dintre de l'estructura de preus de l'aigua, no? Que això és el que els està passant, per exemple, a Girona, no? A Girona estan pagant els 4 milions d'euros de les obres d'art de no sé quin fons, no? Que es van pagar a través del cànon del cànon concessional de l'aigua, no? Amb una taxa aquests diners no els pots incloure com a elements del cost, no? I aquí és on les empreses concessionàries, no, estan també generant un munt de relat i un munt de discurs de no, no, encara que hi ha dues sentències del Tribunal Suprem sobre taxa o tarifa d'aquest any passat, del desembre, que les dues diuen que és taxa, no? Doncs bueno, estan emprenedíssims perquè això els posa en qüestió, doncs, la seva forma de perpetuar-se en els ajuntaments, que és anar oferint cànons concessionals, no? Perquè com que els ajuntaments no tenen calés, no? Demanem un cànon concessional, no? Així tenim finançament extra i en comptes de pagar-lo nosaltres el paguen les veïnes, no? Doncs aquí tenim un altre mecanisme molt potent en aquest sentit, perquè el procés d'aprovació de la taxa, a part d'això, a més és la informació econòmica l'elaboren els serveis tècnics municipals. Sí, seria exactament el mateix que amb les escombraries, no? Sí. I a més encara hi afegiríem una altra cosa, que també com amb les escombraries, no? Fas l'ordenança fiscal, l'ha d'aprovar el ple, no? És pública, ha de passar els 30 dies d'exposició pública, no? Etcètera, no? Però passa també una cosa molt interessant, i això també és eina perquè pugueu anar a tocar el que no sona als governs en els que esteu en oposició. Els ingressos de l'aigua i les despeses de l'aigua han d'estar dintre del pressupost municipal. Exactament igual com passa amb la brossa, no? La brossa, teniu els ingressos de la brossa a través de la taxa i hi ha les despeses a través del contracte d'aigua, no? Encara que l'Ajuntament no vegi ni un duro, és a dir, que encara que el balanç sigui net, no? Perquè tot el que ingresses per taxa igual acabes pagant a l'empresa, en el cas de l'aigua hauria de ser el mateix, no? Bé, no hauria de ser el mateix. Legalment s'ha de col·locar també els ingressos de la taxa i també les despeses del servei d'abastament d'aigua, no? Encara que siguin. Això què vol dir? Que cada vegada que aproveu pressupostos i aquests imports no hi siguin, aquell pressupost és nul. Abans teníem el dubte aquí, clar, indirectament segur que ja acaba entrant a través de la consolidació, però jo crec que també hi ha de ser-hi. A no ser que l'hagis, que a través de l'encomana l'hagi cedit el servei o alguna cosa així, és el dubte que em queda, no? Però en el cas de la gestió indirecta, com que el titular ets tu ajuntament, no? Ho has d'incorporar a l'altre pressupost. A l'empresa municipal, si li has fet el traspàs de la competència a l'empresa municipal, pot ser que no, però que en el consolidat hi acabarà apareguent segur, no. En tot cas és com a mecanisme per poder tocar els nassos, no, a nivell de pressupost. En què ens ajudaria que el pressupost sigués molt? Bueno, és tenir una eina més de pressió, clar. De fet, són eines perquè pugueu anar apretant. En el fons, jo no recomano gaire municipalitzar des de l'oposició, perquè no saps què t'acabarà muntant després el govern, no? Tot i que ara ens vam acabar municipalitzant l'aigua des de l'oposició, però després vam acabar amb el govern i la vam acabar executant, no? Però bueno, són més mecanismes més que tens de pressionar, no? Perquè quan estan enganxats per aquí, no? Quan són temes, ells sempre et deixen anar al secretari interventor, però això no es pot fer perquè el secretari diu que no, l'interventor, i aquí és no, és que és al revés, sou vosaltres que no podeu fer-ho perquè legalment no podeu, no? El que sí que va molt bé per ajudar a municipalitzar és el tema de la taxa o tarifa, perquè a l'empresa concessionària no li sortiran els números si no pot repercutir el cànon concessional. I si no pot repercutir, igual et diran com el fes, no? Que se'n van si el municipi és petit, i si el municipi és més gran, prepareu-vos per l'exèrcit d'advocats que enviaran, no? Llavors,
Bueno, doncs aquí ho teniu, no? Ves, de fet és fàcil fer-los en contracte, no? Només demana que llevareu algun friqui perquè es dediqui a buscar tot això, no? El tema és aquest. Ni idea. Voldríem acabar a les dues. Vale. Vale. Doncs, vale. Doncs acabo d'explicar el procés administratiu que caldria fer, que de fet ja l'heu vist, o ja l'hem comentat una mica abans, i després ens dediquem a més a debatre i comentar els plecs de condicions que venien de Figueres. No? Bueno, aquí parlo de la importància, no, de municipalitzar a través de processos participatius perquè la nostra ciutadania ho visqui, no, com a una cosa pròpia, perquè ja sabeu que els que esteu a governs, no, que hi ha un dia que deixem d'estar al govern, no, que ens fotran fora, no, perquè la capacitat comunicativa té, no, bueno, etc. Doncs per tant és deixar-ho tot molt ben lligat, no, en el bon sentit, perquè a nivell ciutadà no es pugui després tirar enrere. Ja hem fet fora la feina, ja hem fet fora l'empresa, no? I el que ens toca fer és això, no? Bueno, que ja us ho havia comentat, en el fons, és necessitem tramitar el canvi en la forma de gestió del servei. Això ho diu el ROAS, que és aquesta normativa que el 80 no sé quan la vam aprovar com si fos catalana, però que en el fons és la franquista traduïda, no? Que et diu que necessites aquesta majoria absoluta per fer el canvi de gestió del servei. Per passar de forma indirecta a directa necessites aquesta majoria absoluta. Només en els serveis públics. Val? Què vol dir? Enllumenat, recollida de residus, abastament d'aigua, neteja de la via pública, però la neteja dels edificis no és un servei públic. La neteja dels edificis és un servei que tu utilitzes propi. No? En aquest cas no et cal una majoria absoluta. Els serveis informàtics no et cal majoria absoluta perquè no és un servei públic. No? Aquí ens podem alimentar diferents tipus de serveis que tinguem contractats. No? És a dir, només necessitem la majoria absoluta en quan es tracta d'aquells serveis públics obligatoris, no? Que dèiem que els ajuntaments havien de prestar. Però quan diguéssim que fem contractacions auxiliars, no? No hem de passar per aquí. I per tant, si tenim un govern amb una minoria com hi havia a Cerdanyola, no? Que eren 4 regidors o 5 regidors de 20, no? Doncs podem municipalitzar el servei de neteja d'edificis perquè no és un servei públic. Val? I ja està, i a partir d'aquí, doncs, bueno, us ho ensenyo perquè veieu que ho teniu aquí, són les 4 formes de prestació del servei, però hi ha aquí teniu us ho ensenyo, l'article de la llei de pressupostos que diu que és possible fer contractacions temporals de personal, val? Pels serveis essencials o les necessitats inajornables, ho teniu per aquí, això és perquè li pugueu ensenyar a l'interventor o a la secretària, eps, que sí que es pot fer. I el mateix passa amb les societats mercantils, no? És a dir, allò era pel personal directe d'organisme autònom o personal de l'Ajuntament, i això és en el cas de les empreses públiques, que també et permet fer contractacions temporals. I després, també us diran allò, no? Que no es poden fer empreses públiques i tal. Doncs aquí també teniu el recull de que aquestes limitacions només són en el cas dels municipis que estiguin en pla d'ajust, no? I per tant la resta sí que és possible. I això no posa en lloc, però és el que ens hem de currar més bé, no? Que en les encomanes que li fem a l'empresa pública o a l'organisme autònom o el que sigui, acabem definint, no? un sistema de control, un sistema de seguiment del servei, de les dades econòmiques, de les dades de prestació, que sigui com nosaltres ens agradaria trobar-lo quan estiguéssim a l'oposició. No? Perquè com més transparent operim des de govern, no? Quan ens fotim fora estarà ja fet, no? I que algú tiri enrere això. No? Aquesta és la clau. I sempre a mi m'agrada pensar en com ens agradaria trobar-ho, no? Quan tornem a estar a l'oposició. No? Doncs això, amb el màxim de control públic possible. I bueno, aquí ja heu vist, no? Més o menys els diferents trucs, no? Que tenim per poder anar municipalitzant el servei.
No hem entrat, no, amb formes d'incompliments, no, amb formes de detectar formes, maneres cancerents d'enganyar-nos i de cobrar-nos més, no? Que també les teniu per aquí a la presentació. Això que, allò, volem que fos un tema molt més pràctic, no? De veure de quins mecanismes, no, ens podem dotar per anar, per facilitar aquest pas al servei municipalitzat. Jo, si us sembla, ho deixo per aquí i anem comentant, no? Jo, aquesta presentació ja l'he vist dos o tres cops. Tinc algunes coses a dir. Només dues coses. La primera, afecta d'alguna manera el decret llei que va sortir la setmana passada, el 31 de maig, sobre contractació pública? Doncs, és que jo l'altre dia vaig estar en una altra jornada i que hi havia juristes i parlàvem molt d'aquest decret llei que era molt important. Entre altres coses diu, o fa una mica la transposició de la normativa europea i diu, per exemple, deixa'm-ho mirar perquè és que ho estava mirant abans, català. Hi ha una disposició addicional que diu que els contractes que eren contractes de concessió d'obra pública o de gestió de serveis públics en modalitat de concessió, que no hi hagi transferència de risc operacional, que és el que dèiem abans, s'han de considerar sí o sí contractes d'obra o contractes de servei. Per tant, no poden ser, han de ser per força 4 més 2 i no poden anar més enllà. Vull dir, mira tu perquè crec que hi ha aquí coses interessants. I després comentar una cosa molt petita a Manresa, que governa Convergència, per exemple, estan fent ara, no sé per què, molts encàrrecs de gestió a societats municipals i organismes autònoms, diguéssim, coses que estaven en concessió i ho fan tot per junta de govern local, per això que dius, perquè com que no són, no, això que explicaves ara, no? Que... Si són de més de 4 anys, bueno, però com que són indefinits alguns, o sigui, limitats, perquè no són, exacte, i es fan en comandes de gestió directes, bueno, perquè sapiguem que també, vull dir, que és un mecanisme que no cal tenir, això que deies, no cal tenir majoria absoluta per fer segons quines municipalitzacions. Això en parlem, però ho fan tot per junta de govern. I després d'un altre tema, deies tu l'estudi aquest del Tribunal de Comptes, que diu que el 30%, o que són un 30%. Per exemple, nosaltres a Manresa, jo estem mirant això i ens trobem que el mercat, el que diu el Tribunal de Comptes és el contrari, que tots els mercats que es gestionen de manera municipal van pitjor que els que es gestionen. Què diem, no? Si de vegades utilitzem els informes del Tribunal de Comptes i ells ens surten amb un informe del Tribunal de Comptes que diuen ei, que el mercat econòmicament està demostrat que és més viable fer-ho des d'un privat. Bueno, hem de buscar arguments polítics, sí, per suposar. Sí. A veure, jo trec l'informe del Tribunal de Comptes perquè els toca molt els ous, no? Perquè en el fons, clar, d'on treu les dades del Tribunal de Comptes? Treu les dades dels informes que passen als interventors al Ministeri, no? Que de fet ara ja no ens cal anar a buscar l'informe del Tribunal de Comptes, sinó que el que podem fer és mirar les dades publicades del cost efectiu dels serveis. Sabeu que des de l'any passat hi ha l'obligació de passar el cost efectiu dels serveis al Ministeri, que vol dir que el Ministeri té el cost, teòricament, no? Real dels serveis que presta cada ajuntament, no? Però clar, aquest recull d'informació s'ha fet a tranques i barranques, no? I en els casos que hi ha gestió indirecta, doncs agafen i fiquen el cost del contracte, però el cas que hi ha gestió directa, doncs et fiquen el personal que més o menys creuen. És a dir, acaba depenent de cada ajuntament, no? Com de polit sigui a l'hora de tenir els seus centres de costos, no? Però que sabeu que podeu entrar a la web
que és el Ministeri d'Administracions Públiques, no? I en allà, si busqueu cost efectiu, cost efectivo, doncs hi ha les dades publicades de tots els ajuntaments, no? Bueno, segur que té temps, no? També podria agafar allò i fer el buidat i veure com està ara, no? Clar, és que és quin model de gestió pública, no? En el fons és, perquè clar, si la gestió pública del mercat és a l'ajuntament que ha col·locat allà a tres funcionaris que tenen el carnet del partit, no? I que no corren gaire, però se'ls ha de pagar, no? I a sobre contracten l'abastiment de no sé què a tal empresa que és d'aquí, bueno. Clar, és que la gestió pública com a tal per mi no és la panacea. És a dir, et permet tenir la titularitat, però la gràcia és com fem aquesta gestió pública després, no? I la clau és que sigui una gestió pública que sigui transparent, no? Que puguem veure totes les dades econòmiques i que podem veure i que les decisions també les prenguin no només el govern, no? O sigui que les podem prendre de la forma més comunitària possible. Per tant, la gestió pública com a tal a mi tampoc em serveix. Jo també soc contrari a la gestió pública que sigui el, no? A Navarra tenen un munt d'empreses públiques que funcionen com a regnes de taifes impressionants, no? I bueno, llavors de Manresa també actua una mica així, no? Clar, a Reus, clar, el cas Innova, no? Empreses públiques, no? Doncs no, és quin model d'empresa pública volem, no? I el nostre model d'empresa pública és un que no és el d'Innova de Reus, no? Que segurament no serà el d'Aigües de Manresa, no? Sinó que serà un model en el que tota la informació, no? Ha de ser perfectament publicable, que tothom ha de poder participar en els seus consells d'administració, com a mínim tots els colors polítics, no? Etcètera, etcètera, no? I aquest model és el que hem d'anar definint a través de les nostres experiències. Perquè, clar, si ens volen treure els colors amb models públics desastrosos, ens poden guanyar no? Aquamed també és una empresa pública, no? Aquamed, ho coneixeu? La moguda aquesta, no? Bueno, que acaba subcontractant a Fomento i que es dic, bueno, un altre d'aquests casos de corrupció, no? Pues Aquamed era una empresa pública, no? I així en podem trobar les que vulgueu. És a dir, és que en el fons és una batalla argumental, no? I si tens les dades, les tens, perquè aquí en el fons estem discutint el que comentava al principi l'Isabel, no? Això, bueno, ella no ho deia així, però jo ho diré així, no? Aquí estem en lluita de classes i estem competint per 40.000 milions d'euros anuals que es destinen a nivell de l'estat espanyol a serveis públics, no? I o el control el tenen les empreses de l'oligarquia espanyola, no? Que són quatre, que la Comissió Nacional del Mercat de Valors la sanciona per comportar-se de forma mafiosa i continuen funcionant, no? que es queden d'aquests 40.000 milions, es queden un 30% de beneficis, no? Legalment són menys, però en el fons són aquest 30% de beneficis. O ho controlen ells o ho controlem nosaltres, no? Aquesta és la lluita que hi ha. I el camp de joc és aquest, no? Aquestes normatives, aquestes lleis, però no? En el fons és la guerra. Si pots explicar el procés concret de modificació de la relació de llocs de treball en cas que bueno, decidim municipalitzar, ho fem de la manera més garantista possible, que és incorporant el personal a la plantilla de l'Ajuntament. Posa-li pel cas, per afegir un punt de complexitat, que tu defenses la teoria de la subrogació del personal i per tant els incorpores, el procés en termes, no tant en termes dret administratiu, sinó el pas pel ple, la necessitat de les majories, etcètera, etcètera. Si vols. Esperar al final, eh? A veure, i t'afegeixo un nivell de complexitat, no? Que és, bueno, sí, tenim la confrontació de les dues legalitats, no? L'Estatut del Treballador Públic, no? Que diu que hi ha d'haver-hi pública concurrència, no? Igualtat d'oportunitats per accedir a lloc de treball, i l'Estatut del Treballador, que en teoria parla de subrogació. No? Al meu entendre, no hi ha subrogació mai, ni en els contractes privats. El que passa és que es fa servir i s'utilitza aquest mot. La subrogació era quan trasllades el personal, quan trasllades la maquinària i quan trasllades el coneixement. No?
I en les successions d'empreses privades amb un contracte externalitzat només hi ha el traspàs de personal. És a dir, que legalment allò tampoc és una subrogació. El que passa que estan els convenis, no? Perquè bueno, jurídicament tothom està molt còmode. No? Però vale, anem a, tenim el cas, no? que volem agafar tothom. No? I tota la gent que ha entrat en el servei perquè tinc el carnet del PSOE o perquè tinc el carnet del PP, també els acabem traspassant, no? Dificultat, no? Perquè en molts casos ens trobem això, no? Que l'empresa privada que estava explotant el servei públic també era una font de manteniment de la xarxa clientelar, no? del govern en qüestió, però de fet estem en un municipi on aquesta pràctica està com una mica arrelada, no? I clar, hi tens aquesta gent allà, no? Bueno, és per afegir una dificultat més. A mi se m'acudiria fer el que estan plantejant fer aquí amb el servei de grua, no? Que és obrim borsa de treball, en aquesta borsa de treball diguéssim, donem més puntuació a qui hagi tingut l'experiència amb el servei i tal, i per tant d'alguna manera donem facilitats a que les persones que estaven treballant aquí puguin continuar després en els llocs de treball directes, no? I està, i fem les proves, no? L'empresa acaba el contracte i després tirem de la borsa de treball per incorporar aquesta gent, no? I prèviament hem fet la modificació de la relació de treball quan hem aprovat el pressupost municipal, no? El tenim creat, creem les bases pel concurs d'oposició, creem la borsa de treball, la dotem, no? I amb això, després, quan s'acabi el contracte, no? Doncs la gent que ja estava en la borsa de treball la tirem d'aquí. Tindrem el tema de les indemnitzacions, no? De les treballadores, que en principi, si li diem a l'empresa que no fem subrogació de les treballadores, li estem dient que haurà d'indemnitzar o s'haurà de quedar les treballadores, o si no les indemnitza, llavors aquelles treballadores queden lliures. Ja estaven abans a la borsa de treball, no? Que aquí és on donem la seguretat de les treballadores, ja les tenim a la borsa de treball i després ja les acabem agafant. No? Ara, en les quatre municipalitzacions que vam fer, vam seguir quatre models diferents, un model diferent cada vegada, no? I sabíem que cadascuna d'elles corrien riscos diferents. Amb la municipalització del servei de neteja d'edificis vam subrogar tothom a saco, no? Vam agafar, vam dir, sí, et concebem l'antiguitat, ho concebem tot. Però sabíem que estàvem en fals, no? Sabíem que si algú volia accedir a un d'aquells jocs de treball públic, doncs ho tenia molt fàcil per tombar-ho, no? perquè no estàvem permetent la igualtat d'oportunitats, no? Però no va passar res, ningú va dir res. No? Un any després de funcionar, és hòstia, aquí hi ha penya que estava molt apalancada, que havia entrat perquè era amic d'aquest o amic de l'altre, però bueno, ja està. No? Amb Escola Bressol el que vam fer va ser, vam fer treball sindical previ, no? Els vam explicar el que anàvem a fer, els vam explicar clarament que ens sentíem encara més vigilats que amb el contracte de neteja i que faríem un concurs d'oposició, no? Però que el faríem al cap d'un any. I vam agafar la gent i els vam fer contractes temporals, només d'un any, a tothom, no? D'entrada. I en aquell temps els vam donar formació i vam fer concurs d'oposició i va passar que van passar amb 90% de les treballadores que hi havia, en part per la formació que els havien donat i per l'experiència que tenien. No? Aquest va ser l'altre model. L'altre model és el que vam fer amb el servei d'aigües, que és que, i això també passa molt, no? L'empresa posa les treballadores en contra de la municipalització. No? I vam intentar parlar amb elles, que volem repetir aquest model com de l'empresa d'aigua, de l'Escola Bressol, però no vam voler entrar en el joc. No, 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 jo vull conservar la meva antiguitat. I els dèiem, si la teva antiguitat la vols, però quan t'indemnitzin, no? Doncs si t'indemnitzen ara ja la tens, l'antiguitat. No? I a més també estava en un moment que anaven retallant cada vegada més, no? Les indemnitzacions, era quan abans t'indemnitzin millor també. No? Però l'empresa va fer que no hi entressin, que havíem de subrogar, I aquí teníem pressió pel tema de la pública concurrència. No? I què vam acabar fent? Vam acabar creant les places i vam acabar doncs contactant gent nova. No? La gent de Sòria va anar a judici per demanar la subrogació i el van perdre, perquè ja sabíem que cabrien per aquí. No?
Jo el que faria segur és molt treball sindical previ, no? perquè si no la gent, els governs acaben tenint por, acaben subrogant i no passa res, pots acabar subrogant, però després et diuen que has de regularitzar la situació, no? I que has d'acabar creant el, bueno, aquells, com es diu allò, el contracte indefinit no fix, no? Que tens els indefinits no fixos i que els has d'acabar regularitzant fent un concurs d'oposició. El problema és que si et suspenen, els has d'indemnitzar no pel temps que han estat amb tu, sinó pel temps que han estat amb tu més tot el temps que estaven amb l'empresa abans, no? I torna a ser aquest espai de risc. No, no és fàcil, eh? Ja. Administrativistes tirem per la via del dret administratiu. I la realitat és que jo crec que en el nostre cas no és el cas de que les treballadores hagin accedit per una qüestió clientelar, sinó que són treballadores, diguéssim, que venen de diversos llocs, que a més coincideix que totes són dones, que seria com el caire social que se li donaria a la borsa si s'obrís, i que podria fins i tot explorar-se una fórmula mixta, subrogar 11 treballadores i fer una, és dir, que la modificació de la relació de llocs de treball sigui per a un servei on tu contractes 14 treballadores i obrir la borsa per les 4 restants. Com a sistema per a intentar salvar, no, els esculls amb un i un altre... Bueno, això ja ho parlarem, vale. En tot cas. És que no està ben resolt, no? No està ben resolt. Legalment està allà... Et poden enganxar tot arreu, no? Con este tema, nosotros ahora, es justo hace año y medio hemos tenido un caso con la republificación del servicio de aguas de Busturialdea. Y la empresa prestadora, que era Aquamet, junto con el Partido Nacionalista Vasco, metió a todos los trabajadores en mogollón de mierda para que fuesen en contra de la publificación. Pero y denunciaron al consorcio porque no se había subrogado al personal y porque no le habían indemnizado. Porque se entendía que la indemnización la tenía que hacer la empresa que tenía el servicio cuando despedía a sus trabajadores y que no era obligatoria la subrogación, sino que había que abrir un concurso público para evitar todo el tema de las redes clientelares. Entonces acaban de salir las sentencias y han dicho que la subrogación no hay que hacerla, que hay que hacer un concurso público y que la indemnización la tiene que hacer la empresa privada. Con lo cual ha pasado el tiempo, parte de los trabajadores se presentaron a la bolsa y han sacado la plaza, parte de los que creyeron a la empresa ahora van a recibir las indemnizaciones, pero no van a entrar en el trabajo porque no se presentaron, les comieron la cabeza para no presentarse. Sí, los que van a entrar para el trabajo también cuál indemnización. Sí, también. Es que... És que depèn de cada sala, tio, depèn de cada sala, depèn de qui et trobis, no? Depèn de si drateges, carreneges, que... Clar, és un misteri, no? Per tant, és com més treballat, no? I menys riscos acabis assumint d'anar jutjat, no? Doncs, però sí, bueno, és que mira, ja ho heu vist, no? I ja podies trobar-te algú altre que t'hagués dit tot el contrari, no? Sí. Si no teniu... No, ja està. Bueno, no, si no teniu més preguntes, si voleu, ho deixem aquí, que ja anem mitja hora tard de l'hora prevista, però ja és normal perquè hem començat mitja hora tard, com sempre. I, bueno, i us convidem a que seguiu a la tarda amb les xerrades que tenim. Tindrem 3 espais, un sobre polítiques municipals feministes, un altre sobre deute i un altre sobre polítiques de seguretat, tots 3 molt interessants. I agrair-li al Jordi, com sempre, doncs, la seva militància en un tema tan complex i a totes vosaltres doncs, l'interès per assistir a la xerrada. Gràcies.